La història comença en la seu central de la principal agència de transports alimentaris. És el primer dia de treball de Zaki i l'últim del senyor Alberto, que es jubila després de més de 40 anys recorrent al sistema digestiu. Hola xaval, tu ets el nou, no? Sí, senyor. Jo sóc Alberto. I tu com et dius? Zacarías. Però tothom em crida aquí. Encantat, Zaki. I com ho portes? Amb ganes de començar? Clar que sí. Com estaré? Imaginis. Avui és el meu primer dia de treball. M'alegro. I digues-me, has tirat un ull al manual? Més o menys. Bé, et compto una miqueta. Hem de realitzar mínim 3 ports al dia o poden ser més depenent de si li dona per berenar o picar alguna cosa entre hores. Però, senyor Alberto, per què un mínim de 3 vegades al dia? El cos humà desenvolupa diàriament, fins i tot quan estem dormint, una sèrie de funcions que només són possibles quan es compta amb un adequat subministrament energètic provinent dels aliments. I quin serà la nostra ruta? Serà un llarg trajecte de 48 hores de durada, i que va des de la boca fins que el cos desfeta el que no serveix. Però tu no et preocupis, que no hi ha ningú que conegui com jo el sistema digestiu humà. Ràpid, tenim treball! Aquí, tu tranquil, pregunta tot allò que no entenguis. Demà ho hauràs de fer el teu solo. No et preocupis, no penso quedar-me amb cap dubte, pel que a mi va. La boca és una cavitat irregular l'entrada de la qual està coberta per 2 repliquis musculosos, els llavis. La seva part posterior es comunica amb la faringe. On té la llengua i les dents. Bon oi, ja estem dins, fixa't en tot el que puguis. Així ho faré, això és impressionant. La salut bucal repercuteix no sols en la nostra boca, sinó també en tot l'organisme. Hi ha unes certes regles bàsiques que s'han de seguir. Raspallar-se les dents després de cada menjar, visitar el dentista, mastegar bé, evitar els dolços i les golosines i rentar-se les mans abans i després dels menjars. No veiem res. Tranquil, és la saliva que descompon i estova els aliments. El 95% és aigua. Què passa? Un terratrèmol? No et preocupis, no són més que les dents triturant el menjar. Les gires damunt podran actuar més fàcilment. I ara què és això? És la llengua que ens empeny a l'interior. Ens anem a la faringe. La faringe és un conducte situat darrere de la boca, en la qual s'obren diversos orificis, per la qual cosa comunica amb les fosses nasals, amb l'orella mitjana, amb la laringe, i amb l'esòfag. Senyor Alberto, no ens anirem cap a l'aparell respiratori, veritat, no temis, és aquella porta abatible, és l'epiglotis, es tancarà perquè nosaltres anem cap a l'esòfag. L'esòfag és un tram del tub digestiu, que se situa entre l'extrem inferior de la faringe i el superior de l'estómac. Té una longitud aproximada de 25 centímetres, sent la seva principal funció, la de transportar l'aliment cap a l'estómac. No digereix els aliments. Per què apagues el motor? Perquè així estalviem gasolina. L'esòfag ens portarà a l'estómac gràcies als seus moviments peristàltics. Senyor Alberto, què és això que ve per aquí? Tindrem una baixada de l'estómac de mobilita. Això és àcid. Era la finestreta perquè et pots cremar. El reflux gastroesofàgic és un trastorn ocasionat per la pujada de l'àcid de l'estómac a l'esòfag.
El símptoma principal és l'acidesa gàstrica, sensació de cuissor darrere de l'estèrnum que pot pujar fins a la gola i la boca. El seu tractament inclou deixar de fumar, de prendre begudes alcohòliques, no menjar en excés, aprimar, elevar la capçalera del llit a 6 cm, encara que ara mateix els fàrmacs disponibles no han permès no fer la vida impossible als pacients i basta prendre'ls perquè l'acidesa desaparegui. I aquest soroll són els sensors que detecten l'àcid en l'esòfag i es posen en marxa els mecanismes de defensa. L'àcid no deixa de pujar i la calor és cada vegada més insuportable. Esperem que arribi la pastilla a temps. Encara sort. Ja vaig creure que no podíem baixar. Per a ser el teu primer viatge Isaki està sent complicadíssim. I què ho digui? I ara que... No et preocupis, això porta així un munt de temps. És l'esofagitis, provocada perquè no se segueix bé el tractament, i tant d'àcid en l'esòfag provoca aquestes esquerdes. Ja t'acostumaràs, només cal anar amb més cura. I com es cura? L'organisme té sistemes capaços de curar-la sempre que no arribi l'àcid a l'esòfag. Sabia que això anava a passar, perquè quan es deixa que les esquerdes es facin molt grans en cicatritzar s'estreny el tub i fa que passem amb més dificultat i així podem ocasionar dolor si portem molt de menjar. Què ha estat això? Quina estrena que estic tenint? Tranquil. No és més que un espasme de l'esòfag, passa de tant en tant. L'esòfag, en comptes de contreure's a poc, s'ha contret tota l'hora. Mentre això no sigui freqüent, no passa res. Ens deixaran passar. Clar, el desvinter esofàgico inferior amb coneix de sobres, sempre està tancat per evitar que el contingut de l'estómac pugi cap a l'esòfag, i així evitar el reflux. Prepara't per a una forta caiguda. Allà anem. L'estoma té forma de sac, es troba entre l'esòfag i l'intestí prim. I es comunica amb ell, a través d'un orifici denominat hilo. Té una capacitat de 2 litres. L'estómac digereix els aliments transformant-los en substàncies més simples facilitant la seva absorció en l'intestí per a ser aprofitats per l'organisme. Aquest procés sol durar entre 1 i 3 hores. El camió no resistirà, ens ofegarem, no et preocupis, està tot controlat. Va, sembla el camió de James Bond. Aquest és el mateix líquid que vam veure en la Soto. Sí, d'aquí. Aquest líquid és el suc gàstric. És àcid i descompon els aliments en els nutrients bàsics per a l'organisme. Pancina. Les proteïnes són bastant resistents a l'àcid i necessiten l'acció d'un enzim, la pancina, per a començar a ser digerides. Ens estan centrifugant, no siguis exagerat, és una mica incòmode, però és l'única forma que el suc gàstric es barregi bé amb els aliments. Això no té molt bona pinta. Un serà. Una úlcera és la destrucció de la mucosa de l'estómac. També poden aparèixer en el duodèn, cagant els seus pares exposades a l'etat del suc gàstric, ocasionant dolor i a vegades sagnat i perforació. Hi ha diversos factors que augmenten el risc de patir-les: el consum excessiu de tabac, d'alcohol o cafè, l'estrès. Per al seu tractament no sols és necessari portar una vida més sana, és imprescindible un tractament farmacològic que redueixi els nivells d'àcid en l'estómac.
Ai, ja està una altra vegada la bestiola aquest rondant per aquí. I el meu combat al piruí. És un bacteri present en el 85% de les úlceres gàstriques. És molt important determinar la seva presència per a acompanyar el tractament antiàcid o un tractament antibiòtic acabi amb ella. Mira que tinc dit que quan es pren un antiinflamatori cal protegir l'estómac, Al·lusions per a M. Els A. Un consum prolongat dels mateixos pot danyar la mucosa gàstrica i arribar a provocar úlcera. Per això és molt important prendre aquests fàrmacs després dels menjars i acompanyar-los d'un protector gàstric quan ho indiqui el metge. Bé, xavals, començarem a descarregar en l'intestí, que ja és hora. L'intestí prim és un llarg conducte, 6-7 metres, entapissat per la mucosa intestinal en el qual es distingeixen tres parts duodè i ajun, alien. El duodè descendeix uns 25 centímetres des de l'estómac, i en ell desemboquen els conductes precedents del fetge i pàncreas. El jejú i el ileon tenen nombroses corbes o anses que ocupen la majoria de l'abdomen. Aquesta estructura respon a dues necessitats. Ha de tenir una superfície molt extensa per a l'absorció dels aliments 300 metres quadrats, més o menys com una pista de tenis, i ha de cabre en el petit volum de la cavitat abdominal. L'intestí prim es comunica amb el gruix mitjançant la vàlvula iliocecal. És un eixamplament del duodè on desemboquen en un únic conducte els sucs procedents del fetge, la bilis i del pàncreas, suc pancreàtic. Aquests sucs són molt importants en la digestió dels aliments. La bilis dissol el greix i el suc pancreàtic té enzims que acaben de digerir les proteïnes. Es produeixen diàriament més d'1 litre de bilis i més de 2 de suc pancreàtic. Aquí tindràs un respir. Hem de parar perquè els sucs actuïn sobre els aliments i puguem absorbir-los després. Aprofita si vols preguntar-me alguna cosa. Clar que sí. Què és el fetge? Què és el pàncreas? On estan? Per a què serveixen? No tan de pressa. Aquestes són massa preguntes. Millor serà que et repassis el manual. Tinc una en la guatera. El fetge és la víscera més voluminosa de l'organisme, d'1,5 quilograms de pes. Es localitza en la part superior dreta de l'abdomen. El fetge també és important, perquè produeix i emmagatzema gran quantitat de substàncies, proteïnes, vitamines, i és l'òrgan principal per eliminar les toxines de l'organisme. Sota el fetge es troba la vesícula biliar, que és una espècie de sac on s'emmagatzema la bilis. La principal via biliar és el còlero, que neix a la unió dels conductes cístic i hepàtic, i transporta la bilis a l'intestí prim, en arribar als aliments. El pàncreas se situa darrere i sota l'estómac. Té forma allargada, i és travessat en la seva part central, per un conducte principal que es va ramificant fins a arribar al que es diu nasinus, que és on es produeix el suc pancreàtic. El pàncreas és fonamental per a l'organisme en produir diverses hormones, entre elles la insulina, que regula el metabolisme dels sucres, i el seu mal funcionament origina la diabetis. T'ha quedat clar? Sí, estava tot molt ben explicat. I aquestes pedres són càlculs. Mentre siguin d'aquesta grandària no passa res, però per si de cas llançarem una sonda. Així estarem més segurs que no hi ha pedres grans que provocarien un embús en el coledocoix.
Els càlculs biliars es produeixen per una alteració en la composició de la bilis, provocada a vegades per un consum excessiu de greixos. Quan són de gran grandària poden obstruir els conductes, provocant un còlic caracteritzat per un dolor intens en la zona abdominal. Els quistos hepàtics són freqüents i tret que siguin molt grans o creixin no produeixen cap problema. L'esteatosi és una acumulació de greix en el fetge que no sol ser greu, però a vegades pot produir la seva inflamació. Els seus principals factors de risc són l'obesitat, la diabetis i l'abús d'alcohol. L'hepatitis crònica és una inflamació del fetge que pot ocórrer pel virus de l'hepatitis, per l'alcohol o per causes que es desconeixen. Si es manté molts anys pot destruir les cèl·lules del fetge i acabar produint cirrosi. No et preocupis per la sonda que s'autodestruirà. Bé, ja he acabat la digestió. Comencem amb l'absorció dels aliments. Aquestes són les úlceres d'abans, no. Els antiinflamatoris també poden provocar úlceres en l'intestí. Aquestes són molt més difícils de diagnosticar, i si no es tracten, poden produir pèrdues de sang. Malformacions vasculars són venes alterades de major grandària del normal amb una paret molt feble pel que poden sagnar fàcilment. La majoria d'elles són de naixement, però a vegades es produeixen per alguna malaltia. Són perilloses ja que són difícils de trobar i poden donar lloc a anèmia. Quina esquerda? No serà perillosa? Clar que sí! Aquesta esquerda és provocada per la malaltia de Crohn. La malaltia de Crohn és una malaltia consistent en la que inflamació de l'intestí prim. Es localitza normalment en la part més inferior, en l'híbrid, però pot afectar qualsevol lloc de l'aparell digestiu. La inflamació pot ocasionar alteracions de la paret intestinal, dolor i diarrea. Es desconeix exactament per és la causa d'aquesta malaltia. Afortunadament, avui dia existeixen molts tractaments que milloren la qualitat de vida d'aquests pacients. Aquesta és la vàlvula ileocecal. No, molt bé, Zaki. I saps per a què serveix? Crec que sí. Evita que el contingut del còlon passi a l'intestí prim. Això sí t'ho has llegit, Vinga, anem al còlon, última etapa del nostre trajecte. Mireu aquí. Això no és la sortida de l'apèndix. Si es tapa es produeix la famosa apendicitis. El còlon té forma d'O invertida i emmarca l'intestí prim. Té una longitud d'uns 5 metres i comprèn 3 trams. Còlon ascendent, transvers i descendent. El còlon acaba en el rega que és la part final del tub digestiu, on s'obre a l'exterior per un orifici, l'anus. Tancat per un doble esfínter anal. Ja estem en el còlon. Aquí arriba tot el que no s'ha pogut absorbir. Miri, senyor Alberto, més bestioles com els d'abans, no els Zaki. Són diferents. Aquests bacteris formen part de la flora intestinal, i ens ajuden a acabar la digestió. Gràcies a la flora intestinal s'acaba de fermentar els residus restants i així aconseguir el màxim aprofitament dels aliments ingerits. En realitzar la fermentació, els bacteris produeixen gas, que és el que origina les flatulències. Es produeixen més de 5 litres de gasos diàriament. La flora intestinal està formada per un número molt elevat de bacteris de diferents tipus. De fet, hi ha 10 vegades més bacteris en la flora intestinal que cèl·lules en el nostre organisme. Aquestes venes estan tan dilatades com les de l'intestí prim. Però aquí són més freqüents, sobretot en persones majors. Quin pulpó! Tremend.
no és gens dolent, encara que si es deixa molts anys pot donar-nos una sorpresa desagradable. Per què s'està espessint el líquid? S'està absorbint l'aigua i a poc s'aniran formant la femta. Mira, la femta ja estan formades, i és hora de recollir-les. Normalment transportem 150 grams al dia. Ves amb compte, no et confonguis de camí. Aquests són diverticles i no tenen sortida. Diverticles. Els diverticles són bosses que es formen cap a l'exterior de la paret intestinal. Ho pateixen entre el 20 i el 50% de la població major de 50 anys. No solen donar problemes, però a vegades poden inflamar-se i infectar-se, donant lloc a diverticulitis. Aquí és impossible avorrir-se, això ho dius ara, amb el temps. Aquests moviments, ni dues notes. Tindrem problemes fins al final. Hemorroides són dilatacions de les venes en la porció baixa del ret en l'anus. Poden ocasionar dolor, picor i sagnat. La causa més comuna és l'esforç en la defecació, però el restrenyiment, romandre asseguts llargs períodes de temps i les infeccions anals són factors que també contribueixen al desenvolupament d'aquest problema. Les hemorroides poden ser internes si es presenten prop de l'entrada del conducte anal o externes si es troben en l'orifici anal i poden sortir fora de l'anus. Ja estem fora aquí, descarreguem i tornem a l'oficina. Si tens algun dubte, aquest és el moment de preguntar-la. Demà a les 7 estaràs treballant. No, senyor Alberto, moltes gràcies. M'ha quedat tot claríssim. Molta sort, Zaki, em vaig tranquil. Sé que ho faràs molt bé, xaval.